És que un grup anomenat Dret t'ha presentat una querella per responsabilitats en una suposada pàgina Facebook on es fan tota una sèrie d'afirmacions i atacs a persones públiques, diguéssim, del sobiranisme. Sí. Què tens a dir això? Tens l'oportunitat d'explicar? Ho desconec perquè m'han informat aquí quan venia, amb la qual cosa jo no tinc res a dir perquè desconec realment el tema de la querella presentada. És un tema sobre Facebook, amb el qual no tinc que mirar exactament de què va, perquè realment ho desconec, amb el qual crec que no procedeix ara ni res per la meva desconeixement absolut del que està fent. En tot cas, jo he rebut molts atacs personals de tot tipus. Jo sóc una persona pública, molt al meu pesar. En tot cas, jo sempre dic que si he ofès amb algú, sempre demano disculpes. No sóc una persona que s'amagui en absolut. A vegades puc haver fet algun comentari no procedent i se n'arrepenteix, perquè és veritat que el Facebook o el Twitter i aquestes coses, doncs un es calenta i entra a vegades amb el cos a cos i crec que bueno, entra dins de la dinàmica i demano, si he ofès amb algú públicament disculpes, que no era la intenció meva, en tot cas vull mirar exactament de què va això. Es que no tens cap compte Facebook d'aquesta estranya en el qual tu hi puguis... Jo tenia un compte Facebook que portava jo i que ara ja no porto, i sí que hi ha. Francesc, alguna cosa més abans d'acabar?